mòbils que ens queden. Atenció, mòbils amb càmera d'última generació, electrodomèstics des de bé. Pot ser una barbacoa, una fabulosa fregidora, una liquadora, un llevadumba-dumbadera, o pots, per exemple, emportar-te una bicicleta, un reproductor de MP3, un DVD, un sac de calarons, una bosseta amb bons calarons. Això és el Canal Català, això és el Gol, i aquestes són les sorpreses que avui tenim per tots vosaltres. Com? Marcant el 905 0153 04 Sunset Club in the morning to the night. Sunset Club 905 0153 04, ja ho sabeu, el Nàstic de Tarragona, els tarragonins, sigueu benvinguts també des del Pont del Diable, si ens veieu des del peatge de Martorell, millor parell. 905 0153 04, Nàstic de Tarragona, Atlètic de Madrid, l'Espanyol, el Sevilla, el Bilbao, el Madrid i el Betis, El Betis, verds i blancs, farem furor, verds i blancs, farem furor. No us digui parlar la política, sinó doncs que l'escut del Betis, que és verd i blanc, doncs aquest any faran molt de mal. No us ho penseu, truqueu, aposteu i aviam si hi ha aquest cop de sort que us podeu emportar més premis i regals, que jo, molt encantat de la vida, estaré orgullós de donar-vos, o de fer-vos entrega d'aquests regals a través del Canal Català. 905 0153 i apa, un de cantonet, In the morning, foli, engatilla, tomacarra de llauna, capibota i magalló i la botifarra del Perol. 905 0153 04, el telèfon, doncs, de participació al Canal Català, amb la Maria, amb la Josefa, amb l'Antoni, Josefa! Doncs, per exemple, la Maria, també, 905 0153 04. Els amics, doncs, que ens veieu, sigueu tots benvinguts, Sunset Club in the morning to the night. Com et dius? José. José, no te rime a la pared, José. ¿Qué dices? ¡Qué malo! José, tú sí que eres malo, José. No te arrime a la pared, que te va a llenar de... No. José. No te arrimes tanto a la pantalla que te veo muy claro. Si me ven muy claro, que me ha tocado la luz hoy, Me ha tocado la luz, Molt bé, no? Sílvia! La Sílvia s'ha ofegat a la tèrmica! Sílvia, que hem anat a fer un banyet. És que gràcies, Sílvia, ja l'han passat doncs a l'equip de producció, i és que és ben cert, Cubelles té uns espigons fabulosos per anar a pescar i per anar a fer altres barbaritats, Bogeries loges pels espigons que es fan, anar a tirar la canya, de totes les maneres, no la pots anar a tirar, amb trípode i amb mams i abadumbaddams, 905 0153 04, una tèrmica fabulosa que proporciona energia estabilitzada, estabilitzats és el cervell que avui en dia ens porta tota la gent. Arragatón! Arragatón, el regatón que ens fa ballar tant. Ara sí, doncs, que tenim una nova trucada. Bona nit! Bona nit! Què diu vostè, bé o no? I tu què has, man? Qui ets, tu? Ramon! En Ramon! Des d'on em truca, Ramon? Què? Taquina! Ja, Ramonet, què passa? L'amic Ramon, ja fes-te una de cantonet. Escolta, Ramon, que tens carana a casa avui, oi que sí, Ramonet? Sí. Qui hi ha a casa avui, qui hi ha? La meva senyora. Què diu la senyora d'en Ramon? Senyora d'en Ramon! Escolta, Ramon. Què, man? Com està, reina, bé o no? A dalt! A d'on? A on? A dalt de tot! A dalt de tot! Consuelo, ¿te gusta el fútbol a ti? Un poco. Un poco. Bueno, tienes una pelota para jugar en casa, en el comedor de casa, Haces una portería con las ventanas y ya va tumbar, Consuelo, un beso, Consuelo, Un petonàs per la Consuelo. No me llames Consuelo. No me llames Consuelo. Ai. 905 0153 04. Quina fricada. 905... música de vells temps, Xixamíliga, Aquesta no m'agrada. Make in Japan, Japan's the boy lies in Japan. Make in Japan, Make in Japan, Oh, they up and love. Boys, don't cry.
905015304. Va, premis, mòbils amb càmera, més electrodomèstics, calarons per tothom, i el que s'ha de fer és per remarcar el 905015304 i veure aviam si teniu aquest cop de sort i us podeu emportar regals. Regals, atenció, que a mi m'agradaria regalar-vos des d'aquí, des del canal català, i que, com sempre, doncs, us els farem arribar a les vostres llars. Com? Mica en mica s'omple la pica. 905 0153 i 004. S'entén tot perfectament, És un anglès extraordi, 905 053 04. Sí, èpoques, doncs, de matriculacions escolars, Qui no ha fet una campanota, Qui no ha fet, doncs, per exemple, bé, una classe de bon dematí, I, bueno, ja hi arribaré més tard, Campana, campanota, que feia tong-tong,